Si continuem el nostre camí per la serra, vorejant el riu Frainós, no tardem massa a arribar a un altre poble, Alcoleja. Des de la distància, comprovem que es manté igual que en 1972. Pues la vida sin Alcoleja és supertranquil·la i així he viscut tota la vida i no me n'aniria. Em vaig anar uns mesos i vaig tenir que tornar. O sigui, jo la vida en el poble no la canvio per res del món. Jo dic a tot el món que qui puga que se'n vinga a viure a un poble, perquè s'està superbé, respirar aire pur, tranquil·litat i tot, o sigui, superbé. El carrer Metge de Serra encara el podem trobar partit en dos per les elevacions del terreny. Les serres imponents al final del carrer pareixen vigilar el poble. El mateix carrer, costera amunt, fa més impressió, veritat? En la foto del 1972, la pedra de les façanes encara era visible en cada cantonada. Dins del poble hi ha un nucli medieval format per les restes del palau del marquès de Malferit. Però el més fascinant de tot són les vistes. Gràcies a que està situat a la falda de la Serra d'Aitana, el cim més elevat d'Alacant, podem gaudir dels espectaculars paisatges de la contornada.